Aquesta campanya el que fa és recordar que Catalunya té una oportunitat després de 30 anys, pràcticament. I, per tant, jo crec que són pràcticament 2,5 milions de nous votants que no havien pogut votar l'Estatut. Dic de revalidar el que aleshores, el que l'any 1979 es va fer, però avançant molt més, perquè la història en aquests anys ens ha demostrat que algunes de les coses que havien dit en el primer estatut no s'han pogut materialitzar d'alguna forma. I ve d'aquí que ara tenim un estatut complet, ambiciós, al mateix temps generós, però des del punt de vista dels interessos de Catalunya molt i molt potent. I és per això que no s'entén que es pugui dir no, i és per això que s'entén que la majoria del poble de Catalunya hagi de dir sí, en primera persona i amb entusiasme, un estatut que ens posa pràcticament al davant de qualsevol de les autonomies dels estats, dels petits estats de la Unió Federal Alemanya o de les regions que hi puguin haver a Europa. No hi ha cap altra regió d'Europa que tingui la mateixa autonomia que nosaltres tenim gràcies al nou estatut. President, un nou estatut que, malgrat tot, s'ha carregat un dels seus grans projectes, el tripartit. Una certa recança per això. Això no té res a veure. En aquest moment el que compta és no tant si el govern ha patit o no ha patit ideològic, és solament natural, que un govern que s'havia plantejat per part dels tres partits amb la intenció clara de fer dues coses. Una nova governació, millor, més propera, que hem aconseguit, i al mateix temps una nova definició de Catalunya. Podia ser que les dues coses entressin en contradicció, que és el que efectivament ha passat. Però era més honest dir la veritat. La veritat és que discrepem en quant al valor del nou estatut que tirem endavant, que és enormement potent, com acabo de dir, el més avançat d'Europa, i en canvi, des del punt de vista de les polítiques concretes, ens hem entès perfectament. President, la nit del 18 de juny, vostè com a president de la Generalitat també, què valorarà? Valorarà els resultats només? Valorarà també el tancament d'una etapa personal, d'una etapa política important per vostè, que marcarà el punt i final de la seva implicació en la política catalana? Miri, jo m'he prohibit de pensar o de parlar respecte en aquest moment de coses que no són el tema fonamental. El tema fonamental a dia d'avui, fins al dia 18 de juny, és que Catalunya tingui un estatut votat per 2,5 milions de persones que no l'havien pogut votar, nou, més avançat, més ambiciós, que serà copiat a tot Espanya, diguem-ho clarament, i que jo crec que marca un nivell que Europa no té pràcticament perill. Això, aquest és el tema important. Al costat d'això tan important, les preguntes que vostè fa són molt interessants, però no són ni molt menys de la transcendència del que jo li acabo de dir. Molt bé, doncs esperarem a la nit del 18 de juny per saber-ho, o naturalment el 19 perquè vostè faci el que cregui oportú, que és allò que ha demanat els ciutadans. Per tant, concentrem-nos ara en aquest referèndum de l'Estatut. President, moltes gràcies. Bona nit. Gràcies, Mònica. Adéu. Gràcies.